La Unió de Llauradors ha demanat a la Conselleria d'Agricultura, per mig de tràmit d'emergència, la implantació del control del cotoner de Sud-àfrica per mig de feromones. L'objectiu que volem aconseguir és la implantació d'aquestes feromones, ja que veiem la dificultat que tenen els nostres agricultors degut, per una banda, al Covid-19 i, per una altra, per la novetat del producte en si. Cal recordar que avui, 16 d'abril, cau la matèria activa metilcloperifos. Vol dir això que la matèria activa o els productes comercials que contenien aquesta matèria activa, que eren els més eficaços per al control d'esta plaga, ja no la tenim com a ferramenta. Per tant, demanem que la implantació, ja que és el primer any, sense aquests productes, de 1.000 hectàrees repartides per la zona citrícola de la Comunitat Valenciana, enfocant a les zones amb més problemes. I també recordem que des del 27 de febrer tenim autoritzat, per autorització excepcional per part del Ministeri, aquest tipus de mecanismes de control i mort. En aquest cas, tenim un sistema que controla per mig de feromones tres de les plagues més importants de la nostra agricultura. És començant pel cotoner de les valls, seguit pel poll ros de Califòrnia i acabant per el cotonet clàssic. Hem de recordar que, al ser control i mort, necessitem una piretrina, que en aquest cas és el pelitre, que forma part del mecanisme. Volem comentar que veiem que està totalment justificada aquesta demanda que fa la Unió de Llauradors, i esperem la receptivitat de la Conselleria d'Agricultura.